Què és la pau? És compartir, jugar junts, donar la mà, ajudar, conversar, parlar. La pau és que no ens podem barallar, juguem junts, no insultem, no piquem, ens ajudem. La pau és estar feliços, no barallar-se, donar-se la mà, donar-se petons. La pau és un dia que nosaltres ens preparem una cançó i sortim al pati i la cantem com un dia de pau. Però la pau no tindrà que ser només un dia, tindrà que ser tots els dies. La pau és el dia de no barallar-nos, no deixar les coses, no dir que, per exemple, algú si t'ha aplicat després ja no vol ser amic d'ell mai més, sinó perdonar-lo i també deixar-nos les coses. Tots els dies tindrem que deixar-nos les coses, ser amics, perdonar-nos, jugar amb algú que pensa diferent que tu i fer tot això tots els dies, només un dia, no només un dia. La pau és perquè un nen si necessita ajuda, ajudar-lo, deixar les coses, no picar. I també la pau és perquè no lluiteu, ni fer ni el mal, i també pots fer més amics. I també si un nen se cau, tu l'ajudes, també no picar, portar-se bé, no contestar, deixar les coses. I, per exemple, a un nen se li cau les sabates, no sap el lloc, li ajudem. No sap escriure, li ajudem. I li ajudem a fer coses que no sàpiga fer. La pau és quan en un dia del mes doncs, tots els nens de l'escola anem al pati i cantem una cançó i després que nosaltres ens estimem i després no ens barallem i compartim coses i després els que no saben què és la pau, doncs després van siguent més amics i no se barallen. I així ja no hi ha baralles i ningú s'enfada. La pau és fer nous amics, ajudar, compartir i ajudar els nens petits que no saben fer les coses i ajudar els nens que no saben dir, si parlen uns castellans, ajudar a parlar que parlin en català.